En general, sobre el ple, el que puc dir és que la dels pressupostos va anar prou bé, perquè dels 11 representants municipals, d'alguna manera només hi va haver un vot que diferia de la proposta en el sentit que es va votar negatiu, però eh, va haver sis vots a favor de l'equip de govern i quatre abstencions del grup d'Esquerra. Per tant, com que les diferències amb el grup d'Esquerra eren poques, eh, jo el que vaig manifestar és eh, la satisfacció de dir que bueno, eh, s'accepta bastant bé la proposta del grup de, de govern. I en relació una mica ja eh, intrínsecament al pressupost, eh, és un pressupost que continua Eh, prestant atenció doncs, a les línies de serveis socials, per dir-ho així, que s'havien anat eh, establint, mantenint i continuant els últims anys per necessitat, per raons òbvies, i també eh, la col·laboració amb, amb totes les entitats del poble eh, es manté una línia de continuïtat prou positiva. I hi havia un apartat que era el que, d'alguna manera, jo crec que cridava més l'atenció, que era el pressupost d'inversions, que eh, aprofito que em feu aquesta, aquestes preguntes perquè m'agradaria mm, explicar-ho breument però, però molt gràficament. El pressupost d'inversions és una mica més elevat que els anys anteriors, però també té una explicació no tan més elevat, perquè hi ha gent que pensa que com que el 2015 és un any d'eleccions, doncs, eh, hi haurà més moviment a l'Ajuntament, al poble, i en definitiva eh, és un pressupost d'inversions de 757.000 euros, eh, la mitjana dels pressupostos dels tres últims anys era de 625.000 euros entenc que no és tanta la diferència. Si haguéssim parlat d'una mitjana molt inferior, s'hagués pogut dir exactament de dir, l'últim any com se nota, no? però no és tanta la diferència. I després, doncs, eh, què destaca en aquest pressupost d'inversions? Sobretot, eh, ja seguint una mica el compliment de les previsions del nostre programa, eh, el fet que finalment se pugui fer la remodelació de l'estadi municipal implantant-hi herba artificial. Això es fa gràcies a prolongar la concessió de les aigües amb l'empresa de les aigües, se capitalitza tot el primer any perquè es pugui fer l'obra amb l'aportació, amb una petita aportació municipal, perquè no és únicament la instal·lació de la gespa, sinó que és condicionament també del recinte del poliesportiu perquè s'entén que a partir del fet que tinguem gespa no es pot accedir amb normalitat com se feia fins ara el, el que és el camp de futbol i també les tribunes s'han de condicionar s'han de millorar i també s'ha de tancar el que és estrictament el camp de futbol després també hi ha altres eh, inversions que algunes ja estan en marxa eh, que formen part de l'últim trimestre de l'exercici 2014 com era la remodelació dels carrers de la part antiga eh, i es va començar pel carrer Unió i ara eh, es donarà continuïtat amb el carrer Prima això representava una part important del pressupost d'inversions i també es fa en aquest moment de la legislatura perquè això no depèn únicament dels plans de l'Ajuntament o de l'equip de govern, sinó que a través de les subvencions que es reben de POSC per la Generalitat i del Pla d'Actuació Municipal per a la Diputació s'ha de fer quan toca i no és que mora la nova ara, sinó que tothom farà eh, doncs, diferents obres en aquest moment de l'any. Hi ha eh, també un altre fet important, és una cosa que ens havíem fixat ja eh, com a objectiu és el tema de les barreres arquitectòniques amb la instal·lació d'un ascensor elevador a l'Ateneu perquè es pugui pujar a la segona planta, sobretot pel tema biblioteca, és evident, i també hi eh, doncs, ha, eh, ja, sobretot atenent algunes peticions de, de gent jove, Eh, la construcció d'una pista skate a la zona del polígon a Ubals, al costat d'on hi ha la pista de futbol sala. Eh, una pista doncs, com sol haver en molts llocs on ja és habitual aquesta pràctica esportiva. I després doncs, hi ha dues obres importants que la gent a vegades doncs, interpretarà com a menors, però que per al bon funcionament de, del ritme i la vida de, de, del poble són importants, que és eh, el tema de millora de clavegram, canalització, una part del carrer Major que és antiga, una part que és la que més propera a la pujada de l'estació, i també eh, a la plaça Pau Casals, que ja se'n va fer una petita intervenció, però s'ha de completar el que és la cantonada amb la plaça Sant Jordi i allí doncs, se resoldran molts problemes perquè quan hi ha vingudes, eh, quan hi ha pluja intensa, allí es nota. I amb això acabarem, acabarem el tema de les pluvials en aquesta, en aquesta legislatura. I després hi ha unes quantes intervencions, ha, eh, per exemple, a, la, a les piscines s'ha de fer una petita, petita molt petita, petita reforma de, de, de qüestions de material, després hi ha pavimentació de camins com se, fan, com se solen fer cada any en col·laboració amb el Consell Comarcal i bueno, doncs una sèrie de coses que s'han de fer, eh, s'ha de canviar el parc, el mobiliari infantil del parc 26 d'octubre perquè s'ha desgastat molt per l'ús i el que es retirarà d'aquí se posarà a la, a, la, a la façana de davant del mas de la coixa per aprofitar perquè encara se pot fer servir perquè allà encara hi ha un espai interessant per poder-ho utilitzar i aquí se restaurarà, se posarà doncs, tot un mobiliari nou. Eh, si no recordo malament, també hi ha el que passa és que això no entra part dintre del pressupost d'inversions, però és una obra important de cara al final de la legislatura, que és el tema de la construcció de la nova captació d'aigua del pou i la bassa que es de fer com a conseqüència de la restitució dels llots del Pantà de Flix, que Aquamet ens ha eh, facilitat la informació en què es diu que això començarà ja eh, molt properament principalment, jo crec que el que destaca més de, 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 del pressupost anual, doncs a banda que eh, una cosa que ja sap tothom, que ja no es pot, eh, no es pot contractar perquè la normativa de l'estat és així, per tant no hi ha ampliació de plantilla, continua tothom, tots els, tots els treballadors de l'Ajuntament tenen la continuïtat de, dels últims anys i, i bé, doncs tot allò que et comentava al començament.